Jo considero que és una forma musical que està molt bé. Després jo considero també que les bandes és un instrument fantàstic que no està aprofitat. Aquí jo crec que hi ha una culpabilitat compartida, una part del públic, una part també la gent que porta les bandes, que no les han situat amb el lloc cultural que les correspon. És un gran instrument. Jo crec que una banda no ha de tractar de ser una orquestra, ni una orquestra una banda, sinó que la banda és un instrument molt bo, boníssim i desconegut, culturalment desconegut. Jo sempre he tingut aquesta tendència per molts motius, també per com soc de Vinaròs i tot això, també tinc una mica aquesta cosa valenciana especial que han tingut d'aproximar la música a la gent, diguem, del poble, que era la funció de les bandes antigament, i jo crec que és una cosa que s'ha de recollir, s'ha de reestructurar, s'ha de situar en un nou lloc i reconsiderar-la com un gran instrument. I el públic segueix buscant coses noves. El públic té ganes que li ofereixis noves sensacions, però no amb què te diria jo, amb una concepció tancada i fundamentalista, i que el públic no té per què conèixer l'harmonia de Schoenberg per poder disfrutar de la música nova, no? Vull dir, la música té una sensualitat que és la que fa que la gent no sap per què, però disfruta amb la música. I aquest és el fenomen de la música, no té per què saber de l'harmonia i el contrapunt. Vull dir, la música, la gent va a veure els concerts de rock, per exemple, i disfruten, ni saben ni com se fa, però disfruten, i aquesta és la missió de la música.